dic Maria i tinc 8 anys. Avui us explicaré Ruby, sabates vermelles, visita a París. La Ruby i la seva àvia viuen en una caravana i tenen moltes veïnes. Un dia, l'àvia li proposa anar de vacances i fan les maletes. La primera ciutat que visitaran serà París. La Ruby serà la primera vegada que agafarà un avió. Allà hi viu el germà de la seva àvia i el seu net Fèlix. La Ruby es farà molt amiga del Fèlix i li ensenyarà molts racons de París. Mercats, cafès, places, l'església del Sagrat Cor, la Torre Eiffel, i menjaran els típics menjars de París: croissants, baguets, cargols. La Ruby i la seva àvia han de continuar el seu viatge cap a una altra ciutat. El Fèlix la trobarà molt a faltar. Si voleu saber més d'aquest llibre, llegiu-lo. Us agradarà. Adéu!